Igual d'impressionant és el treball que ara anem a parlar, aquest llibre publicat que es tracta de La ciutat sense veïns, signat pel periodista badaloní l'Andreu Merino. Andreu, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Benvingut. És un retrat de Barcelona i dels entorns on l'habitatge és l'eix central, on es fa a través de diferents vivències de diferents persones, fas un retrat una mica més ampli de la situació. Però tot això, el que ha esdevingut aquest llibre, tot neix amb un article. Sí. No? Amb una idea teva de publicar un article. Tot neix amb la publicació d'un article que estava centrat en la venda de claus de pisos buits, que és una pràctica que cada cop fan més grups organitzats per treure profit de situacions de pobresa i vulnerabilitat de moltes famílies. A partir d'aquí aquest article es publica, va guanyar el Premi Bernils, i l'editorial Saldonar, que té un acord amb el grup Bernils per publicar llibres de periodistes, doncs s'interessa pel tema i em proposen, escolta, això perquè no intentem donar forma a un llibre. De primeres, clar, jo estic molt acostumat a escriure articles, però escriure un llibre no, va ser un repte. Jo crec que ha estat una experiència més i l'objectiu una mica és fer un retrat de totes les causes i conseqüències que hi ha en la vulneració del dret a l'habitatge a Barcelona i, per extensió, evidentment, en el seu entorn. Perquè aquest de les màfies en pisos buits, aquest neix aquí a Badalona. Tu descobreixes aquest cas aquí a Badalona. Explica'ns-ho una mica. Exacte, sí, descobreixo en diversos llocs alhora, un dels quals és Badalona, i és el cas d'una dona que inicialment vivia a Barcelona. Ella és de Centroamèrica, fa molts anys ve aquí, inicialment pot pagar un pis de lloguer sense gaires problemes, això ens situem abans de la crisi del 2008, arriba la crisi, pèrdua de feina, caiguda d'ingressos econòmics, la situació que ja tots sabem que van patir milers de famílies, i arriba un moment en què l'administració no li dona solució, ella tampoc coneix o té accés d'inici a cap grup, col·lectiu, sindicat d'habitatge que la pugui ajudar, per la qual cosa l'últim recurs que té, o l'únic recurs en aquest cas, és recórrer al boca a orella, que l'informen que hi ha gent que rebenta la clau de pisos buits, la majoria de vegades, per no dir totes, de grans propietaris o fons d'inversió, i en ven les claus. Clar, aquí el problema és que, a diferència de les ocupacions que es poden fer a través de grups en defensa del dret a l'habitatge, no és una acció solidària, sinó que et cobren diners. I això és el que li havia passat a ella. Això és el que li havia passat a ella. Ella va entrar a viure en aquest pis, la propietat va denunciar i encara ara està pendent d'un procés de desnonament. Amb el temps ella sí que va contactar amb la PAH de Badalona, que l'ha ajudat en tot aquest procés, ha pogut aturar alguns desnonaments a jutjats, amb la pandèmia s'ha allargat tot, però bé, ella continua vivint el dia a dia amb la llosa que en qualsevol moment pot arribar un ordre de desnonament. Ara estem veient imatges, Andreu, de pisos turístics a Barcelona, sobretot, bàsicament, marxem ara cap a Barcelona. Aquest era un dels casos, el d'aquestes màfies aquí a Badalona. Com influeixen el tema dels pisos turístics, el tema d'aquest turisme desenfrenat en aquesta crisi de l'habitatge que tu hagis pogut estudiar i conèixer a través del llibre? Bé, el turisme té una causa directa sobre el mercat d'habitatge, en el sentit que, òbviament, si tu reserves una part del parc d'habitatge per a usos que no siguin residencials, fas que hi hagi menys pisos dedicats a ser primera residència, per entendre'ns, i per tant el preu de la resta puja. Hi ha estudis de la Universitat de Barcelona, de l'Autònoma, de la Pompeu Fabra, en què aquest vincle entre una cosa i altra és claríssima, i ara durant la pandèmia també hem vist les reticències dels propietaris de pisos turístics de posar-los al mercat de lloguer convencional. Molts han fet lloguers de temporada, d'aquests lloguers d'11 mesos. Segur que molta gent que ens està veient que ha buscat pis durant la pandèmia ha trobat ofertes d'11 mesos. És dubtós, com a mínim, que això sigui legal, perquè els lloguers de temporada estan molt regulats per llei i tot apunta que aquesta pràctica no s'hi acaba d'ajustar. I, a part, com deia, hi ha hagut moltes reticències. Sense anar més lluny, l'Ajuntament de Barcelona va intentar que part d'aquests pisos que quedaven buits perquè no hi havia turistes es dediquessin a l'emergència, és a dir, persones que perdien casa seva per un desnonament, perquè estaven de relloguer i les feien fora, poguessin anar aquí, i les successives crides que hi ha hagut de l'Ajuntament de Barcelona aconseguir pisos d'aquesta bossa, diguéssim, han tingut una resposta escassa. De fet, han aconseguit alguns pisos, però a còpia d'anar pujant l'oferta de diners pels propietaris. Per tant, s'ha vist que els propietaris de pisos buits, la immensa majoria, prioritzen el benefici a curt termini. Ara estem veient imatges, protestes pels desnonaments, protestes i moviments sindicalistes. Cada vegada el moviment de defensa de l'habitatge va prenent més forma. Explica'ns altres casos que has descobert en el llibre, perquè tu comences en l'article amb aquest de Badalona, però després, per omplir el llibre, entenc que investigues altres casos, on vas a parar, o algun dels quatre que t'hagi cridat més l'atenció. Sí, el llibre té una estructura de causa-conseqüència, és a dir, es comença parlant de com està distribuïda la propietat, es continua parlant del que fan els polítics i els jutges, per dir-ho així, és a dir, la propietat està distribuïda cada vegada en menys mans, això provoca que hi hagi d'haver una regulació de l'habitatge que poques vegades garanteix aquest dret. El següent causa-conseqüència és que els jutges acostumen a tenir una visió restrictiva de les lleis i no garanteixen tampoc aquest dret. Això porta a que, si les administracions no donen solucions, com en el cas que dèiem aquest de Badalona, et veus abocat a confiar en qui sigui o a pagar diners a qui sigui. I l'últim capítol del llibre, que és una mica una crida a l'esperança, és aquesta feina que fa el moviment per l'habitatge de Catalunya, que cada cop és més fort i més divers també. Pel que fa a casos que imagino crida l'atenció, a part del cas d'aquesta dona de Badalona que et deia, per mi hi ha un cas molt simptomàtic sobre el paper dels jutges en tota aquesta crisi de l'habitatge que estem vivint, que és el cas de la Raquel, que és una veïna de Barcelona que ha estat afectada per un desnonament amb data oberta. Un desnonament amb data oberta és aquell en què quan a tu t'arriba la resolució judicial no et diuen seràs desnonat tal dia, tal hora, sinó que et donen un termini que en el millor dels casos és de 15 dies, és a dir, se't desnonarà entre l'1 i el 15 de juny, o potser fins i tot se't desnonarà de l'1 de juny a l'1 de juliol. Clar, això provoca que durant 15 dies, un mes, el termini que sigui, tu estiguis constantment pendent que la comitiva judicial, acompanyada d'antiavalots dels Mossos d'Esquadra, vinguin a casa teva a fer-te fora. Això, òbviament, té moltes més derivades. Si tens canalla, què fas per portar-la a l'escola amb la por que igual quan tornes t'han canviat el pany i ja no pots entrar? I deia que és un exemple clar de l'actitud que acostumen a tenir els jutges amb el dret a l'habitatge, perquè el govern espanyol va modificar la llei per dir que qualsevol desnonament s'havia de comunicar amb dia i hora exactes, és a dir, va fer servir aquest terme. I tot i així els jutges en continuen ordenant. Clar, aquí el que veiem... Quin marge d'actuació tenen els jutges aquí? Clar, aquí la interpretació que fan els jutges, que surten valoracions seves al llibre també, és que per sobre de tot, o la interpretació que fan ells és que per sobre de tot s'ha de garantir el compliment de les sentències judicials. És a dir, si hi ha una sentència que ordena un desnonament, aquest s'ha d'aplicar. I en el fons, el fet de seguir ordenant desnonaments amb data oberta, tot i que la llei ho prohibeixi, té una explicació senzilla, que és esquivar la resistència i la protesta dels grups d'habitatge. És a dir, si tu saps que cada dia que vagis a aturar un desnonament tindràs 10, 20 persones, 30, aturant un desnonament a la porta, la manera més fàcil d'esquivar-la quina és? Doncs no concretar dia i hora i actuar per sorpresa. Llavors, en el fons, el que posem a la balança és el dret a l'habitatge i el dret a la propietat privada, argumentat amb el dret a fer complir les sentències judicials, i sempre acostuma a pesar més aquest. Expliques en el llibre també que la crisi del 2008 va deixar entrar grans tenidors en el parc d'habitatge. En aquell moment no sé si no es va preveure, o sí, segur que alguns ja van preveure el que això significaria. Ara n'estem patint les conseqüències, evidentment, perquè és el gran problema ara mateix al voltant de l'habitatge. Hi ha solució a això? Aquí es pot filar algun camí de sortida? Jo crec que el camí de sortida passa per la regulació. És a dir, jo crec que el gran debat, en el fons, amb la crisi habitacional que estem vivint i que tot apunta que anirà més després de la pandèmia per la caiguda d'ingressos de moltes famílies, tens dues opcions per garantir el dret a l'habitatge. Una és fer més pisos públics, construint-los, és a dir, agafar totxo, per entendre'ns, i crear noves promocions, que això ja sabem que és lent, que costa molt, que segurament no hi ha espais per fer-ho en ciutats tan denses com tenim a l'àrea metropolitana, i l'altra és intervenir al parc públic ja existent. Hi ha pisos buits, i potser es podria fer alguna cosa amb aquests pisos. De fet, hi ha legislació catalana que ja preveu possibles expropiacions, sancions per tenir-los buits més d'X temps, i en el fons la gran batalla és aquesta, és a dir, l'obsessió del sector immobiliari és que el parc ja existent no s'intervingui, perquè evidentment això fa reduir el benefici. En el fons, jo crec que la lliçó que ens dona el que estem vivint ara és que és incompatible mantenir beneficis tan alts com veiem ara amb la garantia de tenir dret a l'habitatge. Per tant, alguna decisió s'haurà de prendre en aquest sentit. Doncs Andreu Merino, autor d'aquest Ciutat sense veïns, això de veure un llibre publicat amb el teu nom, com et fa sentir ja per acabar? Bé? Bé, home, estrany, perquè no estic acostumat a escriure, és el primer llibre que escric i, com et deia abans, una cosa és escriure article, reportatge, i ni que sigui per l'extensió sempre et fa patir que no sigui un rotllo, però bé, esperem que sigui interessant i que la lectura no es faci molt pesada. Andreu Merino, un periodista sempre amb la banya posada dintre l'actualitat i en aquest cas per explicar aquest drama que significa ara mateix l'emergència habitacional, tant a través dels seus articles com a través, en aquest cas, d'aquest llibre La ciutat sense veïns. Andreu, moltes gràcies. Que vagi molt bé l'estiu. Moltes gràcies. Ànims. Marxem, fem una petita parada. Anem a publicitat i tornem de seguida. Fins ara.